El poeta asturià Ángel González deia en una poesía seva: al lector se le llenaron de pronto los ojos de lágrimas y una voz cariñosa le susurró al oído: ¿por qué lloras si todo en ese libro es de mentira? Y él respondió: lo sé, pero lo que siento es de verdad. Puc fer alguna cosa per tu, si tu fas alguna cosa per mi? Només vull fotre un parell de claus i tornar a la presó. Aquí fora no invento res. Jo et proporciono un parell de senyores i diners. Després tu em mates i tornes a la presó per la resta dels teus dies. Diuen que una fèmina que s'asseu davant un home mort experimenta la sensual necessitat de trobada amb un altre home per recuperar l'alè. Exhalació de tristesa davant l'infortuni. Què pretén amb aquest diluvi de paraules? Canta vostè després de l'orgasme? O en el mateix moment de l'orgasme? O potser abans de l'orgasme? Jo només sé que tinc ganes de morir-me, no moro. Vaig a tu un tret. No m'agrada la violència en mi mateix i potser ofendria Déu. Ofendre Déu ja n'hi ha prou, Se m'ha escapat. Xirri, et desllorigaràs. Abraça'm. Tinc les mans ocupades. De què rius? Et vaig preguntar. Ets molt graciosa, vas dir. Mira tu. Som aquí pel que som, vinga, despulla. Sí, deixa'm mirar-te, vas dir. Mira, mira, ets dels que miren molt bé. La tarifa és la mateixa, la mateixa. I diuen, es va suïcidar? Que fàcil. Carai, en suïcidar-se, doncs no. És més fàcil que algú faci per tu. Més fàcil. No fos que hi hagués un Déu i s'enutgés. És un altre qui et mata i no ets tu qui es mata a si mateix. I com que és un altre, per ell el càstig, el remordiment, l'infern. Pobre papa. Shirley surt corrents cap al lavabo. Arnal... Quina dona estupenda la teva. Arnal... Bastero treu la pistola i li fot un tret.